Per a mi, una estrella és una persona que és una referència per a tu, que és un exemple a seguir i tu vols ser com ella. Per exemple, és com una persona famosa que ha destacat en algunes pel·lis i se li diu que ets una estrella. I també pot ser una estrella, un astre que il·lumina. Ser una estrella és una persona que t'ajuda quan ho necessites. Per mi, ser una estrella és ser una persona que ha triomfat a la vida, o sigui, que se li dona bé fer una cosa en específic. Per exemple, pot ser una estrella en el món de la música o una estrella matemàtica, és a dir, que se't dona molt bé allò i ets com una persona molt reconeguda. I ser una estrella és una persona que t'il·lumina el dia i que et serveix d'exemple per als altres. Per mi una estrella és una persona que destaca i que és important per mi, una persona especial. Per mi ser una estrella és qui respecta els altres i que dona alegria. Per mi ser una estrella és qui és amable, que ajuda els altres i que té un bon cor. Per mi ser una estrella és algú que és valent i noble, respectant els altres. Per mi, una persona que és una estrella és una persona que ha fet alguna cosa per tu important o que t'estimes a una persona, per exemple, un familiar, un amic, doncs tu els tens com estrelles. Una estrella és una que estima i s'esforça. Per a mi, ser una estrella no és sinònim de perfecció, sinó complir totes les teves metes i lograr els teus objectius. Per mi, ser una estrella és ajudar a les persones. Per mi, ser una estrella és portar-se bé. Per mi, una estrella és cuidar del món. Per mi, ser una estrella és ser una persona reconeguda pel teu esforç. Per mi una estrella és una persona a la qual admiro pels seus actes.